Per fixar la seva posició té la paraula, en primer lloc, l'il·lustre senyor Joan Laporta. Gràcies, molt honorable presidenta. Bé, no hi ha cap diputat ni cap ciutadà d'aquest país que no subscrigui tots els punts de la moció. Alguns no els votaran, però entenc que els poden subscriure. El que també hi ha cada cop menys ciutadans d'aquest país que pensin que vostès, el grup socialista, estiguin autoritzats per donar lliçons en qüestions econòmiques. Realment, quan es parla del desplegament de la llei de serveis socials, el garantir el pagament derivat de la llei de dependència, quan es parla d'assegurar el finançament dels equipaments públics, bé, aquí tots estarem d'acord. Ara bé, en el seu punt número 4 parla de garantir els recursos necessaris per fer front a l'augment de l'atur i a les desigualtats socials. Miri, aquests recursos els té el govern de Madrid. Aquest govern de Madrid, el govern de l'Estat, el que vostès ajuden. El govern de l'Estat, quan es tracta de votar perquè aquest govern de l'Estat no pagui a Catalunya el que deu, vostès voten en contra d'això, que el govern de l'Estat pagui a Catalunya el que deu. I m'estic referint un altre cop, i crec que va bé recordar-los-hi, al fons de competitivitat, aquests 1.450 milions d'euros que vostès no han volgut per fer front a l'augment de l'atur i a les desigualtats socials. Per tant, això és una incoherència. Segueixo dient-los que el que haurien de fer és rectificar, intentar, ja sé que potser pot ferir, i no és la meva intenció, la seva sensibilitat, com ha ferit la sensibilitat d'una altra il·lustre diputada abans amb una altra moció molt similar a aquesta, que a més ha coincidit en aquest ple que els ha tocat a vostès les mocions, o han presentat vostès les mocions de més caire econòmic, i resulta que fa 2 dies estaven rebutjant que Madrid ens pagués el que pertoca a Catalunya. Bé, doncs miri, crec que estan a temps de rectificar. Entenc que segur que trobaran algun mecanisme per subsanar aquest acte d'indignitat nacional i aquest acte que perjudica les finances catalanes i que està perjudicant els interessos econòmics dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Moltíssimes gràcies. El meu posicionament serà en contra de l'esperit de la moció, però alguns punts, com els he dit abans, tots els diputats d'aquesta cambra els subscrivim i alguns punts votaré a favor. Gràcies.